70 escolars d'infantil i primària s'han convertit avui en diputats per un dia al Parlament de les Illes. Aldeas Infantil SOS ha celebrat un ple extraordinari per reflexionar sobre el valor de la confiança en un mateix per prevenir la violència i l'assetjament escolar. Els nins i nines s'han compromès a ajudar a altres nins que ho estiguin passant malament a l'escola per molt dels seus companys i també ser capaços de confiar en ells mateixos, estimar-se i sentir-se importants. Aldeas Infantil SOS preveu obrir el primer centre aquí a les Balears el pròxim estiu. Es tractarà d'un centre de dia. Estarà ubicat a Son Gotleu, a Palma, per famílies en situació de vulnerabilitat. Les obres ja s'han iniciat i fan feina perquè serveis socials els derivin, per començar, entre 20 i 30 famílies amb infants d'aquesta barriada. El objetivo de ese centro de día cae dentro del ámbito de la prevención, es decir, los servicios sociales derivarán familias que están en situación complicada, situación de vulnerabilidad, para trabajar con las familias y trabajar con los niños y evitar que el niño tenga que separarse de sus padres.